Hola, buenos días. Le llamo para informarle que ahora en Movifon tenemos una oferta que no podrà rechazar. Escolti, perdoni que el talli, però és que no crec que em puguin oferir el que ja m'ofereix la meva operadora. Tenemos unos precios muy competitivos y le puedo hacer la oferta por ser la persona número 50 con la que hablo. Ofertes. Escolti, jo ja sé què impliquen aquestes ofertes, perquè sap què passa? Que som connexió m'ofereixen molt més que un preu. Em tracten com a una persona. Són honestos i mai no intenten oferir-me tarifes més elevades o productes que no necessito. Però és que també inverteixen en projectes socials i, a més, paguen els seus empleats dignament. La verdad que suena bien. ¿Me podría repetir cómo se llaman? ¿Qué? A Som Connexió estem canviant el sector de les telecos. Som una cooperativa sense ànim de lucre. Cuidem les persones i el planeta. No intentis fer això amb una altra operadora. Som Connexió. Telefonia conscient.